Valls estrenarà acte per Carnaval amb els animals com a protagonistes. Serà el primer Carnaval de disfresses de mascotes i se celebrarà el dissabte de Carnaval a les 12 del migdia al pati. Organitzat per les regidories de Comerç, Turisme i Medi Ambient, l'acte tindrà un format de concurs de disfresses amb tres categories, una per mascotes soles, l'altra per mascotes i els seus responsables i una tercera que es farà a través de les xarxes socials, especialment pensada pels gats. Amb premis a càrrec dels comerços vallencs, la inscripció tindrà un cost de 5 euros que aniran destinats a menjar per a les entitats que treballen pel benestar animal a la ciutat. És una iniciativa que es fa en públic o privada i en col·laboració amb els comerços i amb aquest àmbit solidari que farà doncs, que el dissabte al dematí aquí a Valls doncs, hi hagi també molt de moviment amb un carnaval molt diferent i peculiar que sapiguem no gaire estesa pel que fa a Catalunya. Aprofitarem també la diada per posar un punt d'informació i poder informar adequadament els usuaris i els propietaris d'animals doncs, sobre la nova llei de benestar animal i doncs, intentar aclarir tots els dubtes que puguin tenir doncs, derivats de la tinença d'animals.